Una trentena de pastissos van participar en el concurs que organitza l'Ateneu de la Dona i que aquest any ha comptat amb el pastisser Jordi Roca i el seu equip com a jurat. Aquesta és una activitat més que, com cada any, se celebra a Can Gruar i en el marc de les activitats organitzades per la Setmana Cultural de Vilablareix. El concurs compta amb tres categories entre dolços, salats i pastissos aptes per a celíacs. El pastisser Jordi Roca va manifestar que per ell ha estat un honor poder compartir la tarda amb tots els veïns de Vilablareix. Home, m'ha semblat un concurs fantàstic, no? La gent s'ha volcat moltíssim, hi havia més de 30 pastissos, tots boníssims, ha sigut molt... O sigui, és pràcticament impossible dir quin és el millor i és complicat, però només hem de triar tres de dolços, tres de salats i un de celíacs. I així ho hem fet, esperem haver estat el més justos possible dins de la injustícia, d'haver separat-ne algun, perquè tots som boníssims, amb moltes ganes, amb molta destresa, amb molt de carinyo, molta creativitat també, i bé, com a jurat em sento afortunat d'haver passat la tarda amb vosaltres. Aquest any, i mentre el jurat deliberava, els veïns van poder participar en una lectura de poemes, contes i relats propis o d'algun altre autor que es va celebrar a la sala d'actes de Can Gruar. La festa, com és tradició, va finalitzar compartint els pastissos que tots els veïns havien elaborat pel concurs.